La repetición antes en el calendario, any rere any, lluny de fer-nos caure en la monotonia, ha de ser un estímul per a reflexionar sobre la capacitat d'evolució de les falles, de transformar-se per adaptar-se als temps. Eix és el secret de la llarga vida de la festa fallera. Eix és una de les raons que tingué en compte la UNESCO fa poc menys d'un any per a declarar les falles patrimoni material de la humanitat. La UNESCO va reconèixer la voluntat de les falles per a perviure en el temps, perquè al llarg de dècades els fallers i falleres, els valencians i valencianes, amb tenacitat i constància, hem sabut mantindre viva i actualitzar l'herència d'eixe patrimoni llegat pels nostres antecessors. Una falla de tenacitat i constància que adquirix ple sentit en les paraules del poeta de Pujasol. Març arriba a València i sempre porta coses que venen i se'n van. Els epigrames, les cançons, el foc alegre i popular, però en els cors deixa l'anel d'una terca continuïtat. Març arriba a València i sempre deixa un designi d'eternitat.